soc Pau, soc músic i pedagog musical i el meu projecte és Aquafonia, un projecte on l'instrument principal són les ampolles afinades amb aigua. Ens agrada destacar sempre que les ampolles que utilitzem des d'Aquafonia són ampolles reciclades, són ampolles de vi, són ampolles de gaseosa, són ampolles que inclús porten un missatge de conscienciació social. No cal comprar-te un violí o un piano, sinó que amb un instrument que a priori no és musical reciclat pots fer molta música. Amb aquesta poca aigua podem fer molta música i podem conscienciar molta gent que realment amb dòsits d'aigua molt cuidada, molt estimada, tractada d'una manera artística, es pot arribar a fer art, per tant a emocionar i per tant a prendre consciència de la importància que té aquesta ampolla amb una mica d'aigua.